El gegant del comerç electrònic Amazon planteja obrir un gran centre logístic al Prat de Llobregat per atendre la creixent demanda de l'estat espanyol i altres països de l'àrea del Mediterrani. Els terrenys corresponen al polígon Mas Blau II del Prat de 151.000 metres quadrats, propietat de l'Institut Català del Sòl Incasòl, amb una edificabilitat de 210.000 metres quadrats. De tirar endavant la inversió suposaria la creació de 3.000 llocs de treball. De concretar-se la inversió, aquest seria el segon centre logístic d'Amazon Espanya, després de que l'octubre de 2012 inaugurés el primer a San Francisco de Henares, Madrid, amb una superfície de 32.000 metres quadrats i que ja s'ha ampliat.